començam amb el moviment d'avantguardes. Ja sabeu que teniu els vídeos disponibles en cas de no venir a classe o no poder assistir o per tornar a repassar-lo per l'activitat, com sempre. Aquí bordeix el vídeo. Faré primer la part general, com veus les etapes, i passarem després a la poesia i en els autors, que és el que sobretot ens interessa de cara a l'activitat, que és el que sol entrar. Molt bé, però on començam? Començam per una cosa que ja coneixeu bastant bé, que són els ismes. Han llegit diversos manifestos i sobretot han destacat la idea de que els ismes comparteixen una cosa comú, que és el ressorgiment d'un nou llenguatge per la crisi que se produeix arran de la Primera Guerra Mundial i del final de la Revolució Industrial, que és un fet que històricament afecta molt Europa durant el segle XIX. Però, el detonant més gros, com ja vam comentar, és que de l'any 1914 a l'any 18 se produeix la Primera Guerra Mundial, que afecta tots els àmbits socials i, per tant, de qualque manera també afecta bastant a les arts. Com sempre, empleam un període per trencar amb un altre, i les avantguardes són el que bàsicament destaca en aquesta època. Fixeu-vos que aquí bordeix les senyores del carrer Avinyó d'en Picasso, pintura cubista per excel·lència, i de fet en Picasso és qui funda realment, és el representant del cubisme a l'estat espanyol. Què vol? L'avantguarda rompre. Sabeu que l'idea de rompre sempre hi és. El que passa és que en el tema d'avantguarda encara es fa molt més efectiu, perquè ja no es rompre d'una forma comuna com feien els altres moviments, sinó que tothom romp individualment, l'alliberament del jo, del pensament, una manera de ser lliure a través de l'art i de la literatura. A més, com passava també amb el modernisme, afecta a totes les arts. Fixeu-vos. Defensa el progrés tècnic i el canvi de valors morals. Provoca una crisi de creació artística. La idea fonamental és, si la societat està canviant, l'art també ha de canviar amb ell, perquè l'art ha de reflectir el que està passant, i el que està passant és una resposta violenta, un caos. Per tant, tenim el fet de que la ruptura total no només forma part de l'art, sinó que afecta a totes les formes de representació artística, no només les arts plàstiques, sinó que afecta també a la vida, a la música, a la pintura, en el cine, a la fotografia. En el vostre cas, estudiareu la literatura, però heu de saber que la literatura, en aquest cas, és totalment interdisciplinària, és a dir, podem mesclar foto en literatura en cine, totes aquestes tècniques de trencament. L'únic que tenen de diferent, els diferents ismes que surten, és la manera de plasmar-ho o les tècniques que puguin utilitzar, però realment trencam amb una concepció d'aquesta consigna d'ordre clàssic que recordem del noucentisme, l'hem d'oblidar. Dit això xerrant del 1914 a l'any 1918, anem als moviments. Començam a l'any 1907 xerrant dels moviments. No tots van entendre l'aventura de la mateixa manera, de lo que era l'avantguarda, però tots partien d'aquesta idea que us comentava fa un moment. Si la societat canvia, l'art també ho ha de fer. Per tant, aquesta industrialització que ve històricament passa també, de qualque manera, per ser un avanç tècnic de lo que és la literatura. Simplement, maneres de fer diferents amb un objectiu comú, trencar en tot l'anterior. Tenim el futurisme, el dadaisme, el cubisme i el surrealisme. Haurem llegit ja els manifestos i haurem sabut qui són els representants, però anem a concretar una mica més l'idea d'aquests ismes. Començaríem amb el cubisme. Com ha començat amb les senyoretes del carrer Avinyó d'en Picasso, que és el representant d'aquest moviment, l'any 1907, i també tenim en George Braque. És vera que és un moviment que està totalment en pintura, però sí que té derivacions molt importants a la literatura. Aquí teniu dos exemples de cal·ligrama i de poema collage que alguns haureu elaborat durant aquesta setmana. El lector ha de ser un constructor mental d'allò que veu davant. És a dir, no és el que veiem observar, no és descriure la realitat, és interpretar-la. Per tant, les formes tenen un significat molt més profund que no només allò que representen visualment. Per tant, espectador com a constructor mitjançant la mirada i la lectura. Les tècniques tenim, les que ja heu vist, les d'escolar i la pintura. Després tindríem el cal·ligrama també en literatura, que ja en veurem que en el Papa Passeig és un dels grans executors d'aquesta tècnica.
L'any 1909 tenim Marinetti. En Marinetti, ja vareu llegir, és el manifest fundacional del futurisme, ve de la seva part, el futurisme rebutja i proclama diferents coses. Per una banda, proclama l'èxit de l'atzar damunt de l'intel·lecte, l'atzar és molt més important, allò que sorgeix, per tant, destruïm els signes de puntuació, les paraules han de ser lliures, no subjectes a cap estructura, perquè tot el que ens condicioni no fa el poema o no fa la literatura o l'art real. Hi ha coses que ens limiten i per tant no ha d'haver cap condicionament. Les seves inspiracions són tot el que sorgeix a partir d'aquesta crisi, la violència, l'esport, l'heroisme, la guerra, la velocitat, aquesta industrialització del món, a veure, el món està canviant. Per una banda, propugna això, i per l'altra el que rebutja són totes les formes de tradició clàssica, evidentment, tot el que venia dels moviments anteriors. Fixeu-vos, sentimentalisme, art tradicional, academicisme. Considera que els museus i les biblioteques són els cementaris de l'art, són aquest academicisme ranci que impera dins la societat, perquè el que pensen és que tots els sistemes d'art tradicional és el que han duit a l'home a la seva autodestrucció, el fet d'estar condicionats, de llegir d'una determinada manera. Per tant, tot aquest art tradicional en els que veníem imposats a l'hora de crear, hem d'abandonar, perquè si no, no podem avançar i per tant tampoc pot tenir aquesta idea de futur. Com a tercer moviment, tenim el famós Dada. El moviment i el manifest ja designen aquesta voluntat violenta i caòtica, i el Dada simplement, com a nom, signifiquen les paraules d'un infant quan diu les seves primeres paraules, aquest primer són Dada, les paraules que pot articular. El dadaisme és d'origen francès i intenta anar una mica més enllà del que va anar el futurisme. Penseu que sorgeix la Primera Guerra Mundial, ja de ple, l'any 1916 ja està la guerra començada i per ells el moviment ha de ser una resposta a la violència que s'ha generat durant la guerra. Per tant, la resposta violenta contra la societat violenta és el que el moviment Dada representa. Tristan Tzara i Francis Picabia són els representants i els que fan els manifestos fundacionals. Només que nosaltres hauríem de recordar més en Picabia, ja que sí que va tenir relació amb Catalunya i, de fet, va fundar la revista 391. És la representació que tenim des de dadaisme a Catalunya. I exigeixen i defensen, com sempre, destrucció absoluta dels mitjans tradicionals, com han dit anteriorment, que encaminen l'home a la mort d'ell mateix, defensen l'espontaneïtat, recordant que una cosa que ja havíem vist en l'espontaneïtat era la idea aquesta de la paraula viva, que ja veiem amb Maragall. Per tant, per això tindran els avantguardistes molt més confluència amb els modernistes que no amb els noucentistes, per aquesta idea de llibertat total, de hipertròfia del jo, i l'esperit rebel que el jo ha de tenir un alliberament mental totalment espontani i totalment lliure de condicionaments i normes. Tot el contrari del que havíem vist amb el noucentisme. Esperit rebel que propugnava l'autonomia del jo creador i un desig d'alliberament mental. El surrealisme, que han comentat algunes coses bastant interessants, aquí us he deixat una obra del Salvador Dalí, des que hem xerrat en qualque moment, el més tardà, sorgeix l'any 1924 i el manifest fundacional el fa André Breton. Aquí us deixo una foto. I, de fet, André Breton havia militat en el moviment Dada, però ell crea una nova teoria estètica, que és la que ens interessa a nosaltres, per poder arribar a els nostres autors surrealistes, com seran en J.V. Foix. Per tant, el que rebutja bàsicament és un mitjà per fugir del surrealisme. De fet, penseu que el surrealisme parteix de les teories d'en Freud sobre el subconscient, cosa que també ja han comentat. L'art del surrealisme és concebut com un alliberament de tot allò que de manera conscient nosaltres reprimim. Bé, de fet hem d'entendre que, a part de ser un producte un producte del dadaisme, la teoria estètica, bàsicament, i resumint, és que la literatura alliberada dels entrebancs, del bon gust i de la lògica ha de ser un mitjà per fugir d'aquest racionalisme
Això ho repetim molt perquè és molt important, que és el que havia contribuït a l'empobriment de la civilització. De fet, segons en Breton, si l'ésser humà està atent a l'inconscient i en els seus somnis, descobriran ells la dimensió de la realitat, de la qual la imaginació és part integrant i forma aquesta superrealitat de la que havíem xerrat. Per arribar a la superrealitat són necessàries experiències privilegiades, l'amor, el somni, la descoberta de la vida urbana. Per això els surrealistes defensen la llibertat total que en la literatura comporta fer ús de l'escriptura automàtica i del collage. A Catalunya, aquest isme entra de la mà d'un autor que veurem després, que és en Foix, que també assatja tècniques surrealistes en poesia, i també hem de xerrar d'en Dalí, que ja l'hem comentat, i des que aquí veiem alguna pintura, que és més conegut com a pintor, però escriu poemes prosa surrealistes de la revista L'Amic de les Arts, que veu sonar d'un grup de música que actualment canta en català. A més, en Dalí publica el Manifest Gros, que també heu llegit l'any 28, amb en Sebastià Gaix i en Lluís Montanyà, on es posaven el principi de l'art d'avantguarda. L'essència de l'esperit se troba en el subconscient i l'esperit, quan se mostra en llibertat, quan somia, quan està lliure del condicionament de la vigília. Per tant, allibera la col·lectiva de la societat burgesa i dona importància en el món del somni, a la creació. Una de les obres famoses del surrealisme és el Somni d'en Dalí, que seria una obra bastant fonamental en relació a la literatura. De fet, el racionalisme considera que el racionalisme ha estat l'apobriment total de l'home. Tècniques importants del collage. Tenim aquí una obra d'en Dalí. Ciudad donde dio a conocer las primicias de su sistema de pintura fluvial que luego mostraremos. Por de pronto, vean los preparativos. Dalí, que iba acompañado por una reencarnación del dios Jano, que es ese de las muchas caras, hizo unos previos conjuros a nuestras cámaras con el fin de que reflejasen con absoluta fidelidad lo que iba a suceder. Y seguidamente se inició la demostración. Este sistema de pintura pluvial tiene sus antecedentes en los tiempos del Arca de Noé y es en cierto modo una versión de lo que hubiese sucedido en la tierra si las nubes del cielo, en lugar de estar cargadas con agua incolora, se hubiesen formado con los colores del arco iris, que como se sabe son 7. Y a tal efecto se habían preparado también 7 bidones, 7 para lograr la pigmentación sobre los lienzos. Hay que agregar que las pinturas no caían caprichosamente, puesto que el divino Dalí las orientaba por telepatía. Al mismo tiempo, tuvo lugar el bautizo cromático de algunos iniciados. El resultado fue tan magnífico que el propio Salvador Dalí se aplaudió a sí mismo para festejar su nuevo éxito. Finalmente presentó su musa egeria a los complacientes ciudadanos de Granollers y así se acabó la fiesta. I això serien el moviment d'avantguarda com a tal, abans de passar a la poesia. Wider than snow, the scream had